tenim pressupostos, quan organitzacions sindicals i patronals, allà al mes de novembre, van començar a tindre les converses amb el govern i vam arribar a l'acord a principis de desembre, no era com alguns s'ha volgut situar com un element de pressió, sinó que era com un element facilitador perquè hi haguessin pressupostos. Per tant, el resultat final, encara que hagi trigat més temps del que segurament haguessin volgut, és bo. Tenim pressupostos en un moment de crisi inflacionista, de crisi de preus, i per tant, uns pressupostos que han de donar resposta a aquesta situació. És veritat que ara aquests últims dies es posa el focus en la B40, es posa el focus en l'aeroport, però hem de recordar que, per exemple, l'increment de l'indicador de la renda de suficiència també formava part del nostre acord, també en acords que hi ha hagut entremig el tema de la sanitat i de la primària i d'altres. Per tant, és un pressupost que dona una dimensió social i que dona una dimensió també a les infraestructures, quan en algun moment semblava que això podia arribar a ser contradictori. Per tant, és un acord que, com veurem els detalls, però dona la sensació que és equilibrat. Com a organització sindical, content que tres partits polítics d'Esquerres de Catalunya acordin uns pressupostos, que si s'hi pot sumar més gent i més organitzacions polítiques també ens semblarà bé, perquè com més ampli sigui, més serà enriquit, però que van amb una línia clara. Amb una línia clara de poder revertir tot allò que es va retallar allà a partir del 2010. I per tant, que hem d'obrir debats al voltant de la sanitat, que estan dintre de l'acord que es va arribar a nosaltres, però després en el conjunt pressupost, en educació, l'increment, per exemple, en la formació professional, també situat en el nostre acord, les polítiques industrials, el conjunt. Per tant, és uns pressupostos que obren un procés de recuperació de drets socials i, evidentment, amb les inversions en infraestructura que s'hagin de fer, d'acord amb les recomanacions, tant en l'àmbit de la sostenibilitat com en l'àmbit del progrés. És possible créixer de manera sostinguda socialment i ecològicament. Jo crec que també es dona un missatge molt important en aquest sentit. I com veieu, doncs de la fiscalitat no n'hem parlat i no hi ha acord, però tenim posicions diferents amb les patronals. Ja ho hem vist. Han aprofitat, això no ho havien tret fins avui, eh? Hi ha pressupost, però ja tenen els impostos, no? Catalunya, evidentment, que necessita un debat de la fiscalitat, però no un debat de la fiscalitat com fem per rebaixar impostos, perquè hi ha una fórmula que a vegades costa d'entendre. Com podem donar més ajuts a les empreses que ens demanen les patronals baixant impostos? Em sembla que no quadrarà. Jo crec que Catalunya necessita un debat de la fiscalitat, però un debat de la fiscalitat, quants ingressos necessita Catalunya per poder donar les respostes socials i econòmiques? I a partir d'aquí, quina fiscalitat necessitem? I evidentment és un debat al voltant de la fiscalitat pròpia de Catalunya, però també de la fiscalitat del conjunt de l'Estat. Per tant, un bon acord, felicitar a la responsabilitat tant dels tres partits que han arribat a acord i que aquí, evidentment, ara el pressupost s'ha d'executar. I finalment, que el diàleg social i el diàleg polític portin avui a entregar al Parlament un pressupost de la dimensió que té, és un bon triomf pel diàleg i la negociació, que és el que mai es tindria que haver perdut.